sento suc, sento el foc, em cremo a poc. Tinc la por, la foscor de perdre'm un altre cop. Vés-te'n d'aquí, bruixa! Però de què m'acuseu? Què us he fet jo? No deixis que l'angoixa t'atrapi. No deixis que els teus somnis s'escapin. Lluita contra tot això que et fa patir. Si aconsegueixes guanyar, podràs sortir. Avui us explicaré la nostra experiència del taller de teatre a l'Institut Guillem Catà a Manresa. Bon dia, sóc Joan Oliver, encantat. Bon dia, sóc Joan Oliver, encantat. La violència masclista salva a mig d'un estómac buit. Una guerra entre germans, amb armes de veritat. Qui no coneix un paisatge no pot valorar-lo i no pot defensar-lo com a element integrador de la natura i de la vida humana. Boques callades que busquen respostes, visquent la vida entre tantes apostes, compostes per opinions tan oblidades. Per la gent impacient que té l'autoestima als peus, que sàpiguen que no estan sols. Aquí hem arribat perquè la gent no té diners per menjar. No sé tu, però jo me sento mal. Tenim que buscar una solució. Coc, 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 Gripau Blau, es pot saber què fas? M'estic empolainant per a quan trobi el meu enamorat. S'estan desagradats, primer que ho demanem, seguint la llei i el gran rei. Injust, com tenir por a viure, demanar ajut, parlar, cridar, escriure, perquè tu també tens dret a somriure. Mira, viu la vida, escola Pia, tots som una família. Escola Pia és molt divertida. Els danys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen a l'opaca grisa de les finestres. I al cap de poc, la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar. Cada dona, quan fas el sonament, veig jo que treballes acomiadament.